Eco, per Joan Brossa. Llegit per JFMG. Explica'm, tu, què és el sol? El sol. Explica'm, què és la lluna? La lluna. I per què en Pere plora en desconsol? Perquè en sa vida no ha tingut fortuna. I les muntanyes, què són? I els estels? No són més que els estels i les muntanyes. I aquestes canyes i aquestes arrels? Doncs no són més que això, arrels i canyes. I aquesta taula, i aquest balancí, i aquestes mans que fan ombra xinesa. Digues, i el món, i l'home, heus aquí l'última forma de la saviesa. Mira't a fons, afirma sempre el que és, i aprèn amb seny que no pots fer res més.